Som a Portal Vells i avui acompanyem els membres de l'Associació Voluntaris Sense Fronteres de les Illes Balears a la recollida de residus acumulats en els fons marins de la cala. Espera, espera, un momento, vale, vale, espera un momento. Estamos bien, que cerrar la capucha y todo. L'associació compta amb un grup de submarinistes amb una àmplia experiència en aquest tipus d'activitats. Estem a l'associació Voluntaris Sense Fronteres de les Illes Balears i bé, bàsicament ens dediquem a fer net el nostre litoral, sobretot llevant vidres, ferros, totes les fents que trobam en el fons de la mà. Després de preparar els equips necessaris per a la immersió, a més del material específic per a la neteja, com sacs per a la recollida dels residus i globus per a la seva extracció, els voluntaris es submergeixen en aigües de la cala, on malauradament s'hi ha acumulat material de tot tipus. Normalment fent feina pues, mos avisen que hi ha una cala que potser està bastant bruta i nosaltres anem a investigar i a realitzar la neteja. Abunden sobretot les botelles de vidre que procedeixen majoritàriament de les embarcacions fondejades i de navegants sense escrúpols que les llencen a la mà. Aquesta cala, Portal Vell, ja l'havien fet fa 2 anys. L'altre dia varen venir i varen trobar que hi havia molt de vidre, moltes botelles de les barques, suposo que tiren d'estrangers. Varen començar a recollir aquesta part fa un parell de setmanes i avui hem acabat la part d'aquí d'en fora i bé, hem recollit tot el possible. Encara ha quedat bosses que suposo que haurem de tornar un altre cap de setmana. El que considerem nosaltres com a associació és que pues, hi ha un vertedero que no és visible, que ara és públic, i que s'hauria d'almenys de fer un seguiment i de fer neteges, perquè la veritat te trobes platges i cales pues, fet un desastre. I bé, jo el que dic a la gent és que procurin tirar-lo en els fens corresponents, de plàstics, en el vidre o que siguin material que sigui. Bé, nosaltres som voluntaris, fem feina, diguéssim, per l'amor a l'arte. El que passa és que tot això dels busseig, bosses, conlleva un cost pues, que no tenim cap subvenció de moment. Però el que agrairíem als ajuntaments, sobretot al litoral, pues, que si poguessin col·laborar almenys en les recargues de botelles o en les bosses de plàstic de recollida, pues, seria d'agrair. El comportament incívic de molta gent fa necessària la tasca dels submarinistes voluntaris. La cueva també està sucia. Amb activitats de neteja com aquesta, s'evita que els fons marí es converteixin en abocadors, però tothom hauria de col·laborar per prevenir el problema i no tirar residus a la mà.